No hem parat mai. Com vosaltres sabeu, es va tenir aquí una presència àmplia. Que no se sent, a veure? A veure, doncs, ara. A veure. Deia que no hem parat mai. Que vàrem estar aquí, van haver-hi els desallotjaments corresponents, com sabeu vosaltres. Després l'acció es va dispersar, però he tingut la sort i l'oportunitat d'anar veient durant tot aquest any que el grup del 15M era activíssim en els barris, en els ateneus, a les associacions de veïns, a molts llocs diferents. Hi hauria més coses a dir, però com que són molts, no se sent gaire bé. I els dos companys no s'han de parlar, prefereixo que facin ells i després no col·loquin de mi. Vale. I el 19 a Can Batlló, si no m'equivoco, a les 6, a partir de les 6 hi ha una jornada sobre el deute en què treballarem també temes de la campanya, o sigui que si us fa gràcia i us voleu acostar per veure com funciona o per dir la vostra,